Aquestes imatges de ciutadans caminant o passejant per la via pública amb mascareta ja tenen data de caducitat, tot i que alguns ja no la duen. Dia 26 de juny, dissabte de la setmana que ve, ja no serà obligatori dur-la en els espais exteriors sempre que puguem respectar la distància de seguretat. Un Consell de Ministres extraordinari aprovarà aquesta mesura el pròxim dijous. Bon vespre. Fa dies que es parlava de la retirada de la mascareta i avui s'ha fet realitat posant una data en el calendari. Aquí que començam, avui serà, per tant, el darrer cap de setmana amb mascaretes en exteriors. Molts de ciutadans aplaudeixen la mesura, però d'altres fan comptes continuar emprant-la i les autoritats ens demanen seny i no relaxar-nos en excés. Me sembla bé perquè, per lo menos, pues, que res, per respirar, ja que tenim la vacuna posada, pues bé. Hay gente que no se quitará la mascarilla, lo mismo que habrá gente que se la quitará. Pues a la vida normal, ¿no? Que nos está costando mucho. ¿La va a echar en falta o le vas a... Para nada, la voy a pisar y a la basura. I ha quedat vist per a sentència el judici pel robatori de 2,7 milions d'euros al grup d'empreses Matutes després de 5 dies d'escoltar tots els implicats i els testimonis. En la darrera sessió, la Fiscalia ha rebaixat la petició de pena per al principal acusat, un expolicia nacional que fa feines de seguretat per al grup. Després d'arribar a un acord, li demana una pena d'un any i 9 mesos de presó. A l'inici del judici en demanava 5 anys. El 92,5% dels estudiants de les Balears que s'han presentat a les proves de selectivitat han aprovat. La major quota d'aptes l'ha entrat als estudiants de Menorca i la més baixa s'ha donat a Eivissa. La nota mitjana d'accés a la universitat ha estat d'un 7,2. President del Mallorca. I arriba l'estiu i amb ell els festivals musicals. A nit s'estrena el Mallorca Live Summer. Rosalén va ser la primera artista que va confirmar la seva presència i avui inaugura el cicle. A més dels temes més coneguts, l'artista manxega presenta les cançons del seu darrer disc titulat El árbol y el bosque, un àlbum editat a finals del 2020 i que fins ara no ha pogut presentar damunt d'un escenari. I avui també dedicarem el nostre temps cultural al filòsof i antropòleg francès Edgar Morin i el fotògraf algerià Abdou Shannan. Són els Premis Mediterranis d'Albert Camus 2020. La cerimònia, que tancarà la cantant israeliana Noa, és el preàmbul de la tercera edició de les trobades que enguany debatran sobre la premissa de que no hi ha vida sense diàleg.